Prometeu que només voldreu veure-li el dit? Ho promet. Està bé! Rosella! Ensenya-li el Rosella! Només en això han dit! Sí, amb el dit serà suficient per a calibrar la vostra bellesa. Vaig tornar al palau i el príncep es va posar molt content en veure'm. I van viure feliços i van tenir un fill. Ai, sí, m'agrada, porra, que sigues valent i no facis cas dels que diuen de mi i dels altres dimonis. Però què hi fas? Per què em fuges? Que em tens por? Porno! És que m'agrada prendre el fred. Mia! Amb el fred que fa et constiparàs. Fred, jo tinc calor, estic suant. No passarà res, mare, però si les passa a Rovella, agafeu-la i busqueu-me. I com sabrem on trobar-te? L'espasa us guiarà. Però escriu-nos, Jaume, escriu-nos de tant en tant. La llengua aprenia, recordem Manrifador, escriptor fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tesor. Recordem Manrifador, escriptor fill de Castalla, lingüista i narrador, que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor. El batge Saguntí, la mestra i el manyà, els guants de la felicitat.